vull que tu imaginis. M'és absolutament igual al que imaginis. Jo vull avorrir-me amb tu. Vull que cada nit dormim junts. Me'n llegiràs el poema. Esclar, per això he vingut. No podré veure't, ni escoltar-te, ni avergonyir-me de les teves bromes estúpides, ni abraçar-te, encara que no ho fèiem mai. Ara és l'edat de drogar-te, Caïm. Fes-me cas. Si no ho proves abans dels 30, després no ho facis perquè és collonut. Ets un insecte. Un insecte que m'ha picat i m'ha enverinat. Perquè vull dir el teu nom i la paraula m'ennuega. Ets aquí, sempre aquí. I jo et vaig fallar, ho reconec. Però necessito que m'escoltis. Tu i jo vam tenir una conversa la primera nit, recordes? Sí, tot i que fa molts anys, això. He pres una decisió. Foteu-vos una copeta d'aigua de vida i brindeu pel dia viscut. Visca el Barça! Salta! Salta! Hi ha un vigilant a la platja, mira, el veus? Vaig veure com de lluny s'acostaven els avions amb els ventres carregats. Però jo podia arribar-hi abans. Era menys de 2 minuts, 2 minuts. No compartiu l'alegria! Per què nosaltres ens hem de quedar amb el dolor? No et moguis! Em sents? Si ho tornes a intentar, em veuré obligat a foradar-te el cap amb una bala.